Hola, bona vesprà. Em diuen Francesc Xiva, soc el professor de restauració i conservació de mobles de l'EPA i ens trobem en la classe. Com podreu observar, tenim tota la classe de la gent treballant. Podem observar des d'uns arcons, unes màquines de cosir, mènsules, còmodes, i ja fa 20 anys que ens dediquem a aquest curset. Fem tres cursos dilluns de 2 hores de duració i jo penso que el més important d'aquest curset és que cada un fa el seu moble i és com s'ha d'aprendre a treballar en la restauració. Com podeu veure, així cada un està, el que comentàvem abans, cada un fa el seu moble, des de lo que és un purgador, la mènsula, una bústia antiga, mesites, caixes. En definitiva, se trata de lo que és recuperar el patrimoni particular de cadascú. Així estem veient la tapa d'un arcó, com s'ha recuperat en un acabat nou, en aquest cas seria un reciclatge, diguem, en daurats, en platejats i en fusta. Després s'embellirà i se li donarà un acabat final al conjunt. En aquest cas, la recuperació de l'arcó és una restauració integral i recuperem el que era el context antic de la peça. En aquest cas també seria una base d'una màquina de cosir i buscant-li un tractament per al que és el ferro. Dins del projecte de la recuperació de la Reial Fàbrica, l'EPA Tirant lo Blanc, l'Escola d'Adults, col·labora amb la restauració de les portes. Algo molt important perquè és la peça més gran i més important de bé moble que existeix en la Reial Fàbrica i que hem recuperat. Com podeu veure, aquestes són les portes. Les portes se trobaven en la Reial Fàbrica i són les portes de lo que era la Casa Noble del Conde. La Casa Noble del Conde en l'actualitat, com a bé immoble, com a edifici, ha desaparegut. Però per testimoni fotogràfic, els restes coincideixen en aquestes portes. Aquestes portes se trobaven abandonades, arraconades, en un de les grans naus de lo que era la Reial Fàbrica. Les van portar així a l'escola de restauració i aprofitant la nostra tasca anem a recuperar-les. Per a iniciar el procés, el que hem fet ha sigut, un estat inicial hem fet dins del projecte, el que fos el croquis. El croquis inicial és una sèrie de fotografies de tot el procés, de tots els malalts que té, totes les malalties que té, com hem comentat, i a més de tot això, mesures, detalls, que ens ajuden després a donar-li un ordre a lo que és el projecte. Inicialment, el tractament seria la desinsectació. Com podeu veure, el deterioro es completa en algunes zones, que serien segurament les que tocarien a terra, i aquestes estan atacades tant per la carcoma com per la polilla. Ha tingut un tractament de desinsectació mitjançant gas, un gas específic per a aquest tipus d'animals, d'insectes, i una volta realitzat aquest tractament ja podem intervindre en elles. Com podeu veure, en l'estat inicial, l'estat de deterioro és molt avançat, tota la policromia està flotant i cau, i una volta consolidat ja passem a lo que seria el procés de recuperació. Com a detalls curiosos, dins del que és el tractament de la fusta, ens donem compte que d'inici, que estan els herrajes originals, podem observar que encara se conserva els tiradors de bronze, el que són els panys originals i els herrajes que unien a la porta el moviment de les bisagres. Aquests són els originals. I així també se pot veure perfectament el que és el tractament natural de la fusta. La fusta, no oblidem que és un ser viu, entonces té un moviment natural condicionat per lo que són tant com les humitats com la temperatura. I hi ha un moviment de les juntes. Com podeu observar, en aquest quarteró de la porta hem fet el tractament de recuperació de la policromia, que és l'estat final en el que se localitzarà el que és la porta. Així podeu observar com hem fet diferents tractaments per a veure el tipus d'àcid, el tipus dissolvent a utilitzar, i així seria el color original, el que seria la policromia. Segurament, aquest seria el color típic, que seria un verd calç, està el verd calç i els blaus, el blau azuleta que diem així, que s'han aplicat en calç i en pigments. I també se corresponien en el que són molduratges en dorats. D'origen, sobre la fusta s'aplicava una preparació d'aquest pigment en un panet que era un argeps molt tamissat, i se concentrava en el que era cola animal, una cola d'ossos.
Tot això s'aglutinava i se convertia en el que era la policromia final. El cotonet de l'isopo s'agarra, s'enrotlla. Això en restauració és el culmen. Això són palitos de les orelles. Sí, sí. No, els palitos de les orelles són poc. Té que ser aixina, d'este tamany. Perquè d'este tamany, claro, no, rosca més. Mira, fiques ahí, fiques pla, i es comencen a enrotllar. I l'acompanyes. I se te queda massa cotó. Collons, m'has dit que era poc, ara. No, poc, que no està bé apretat. Veus? És que està apretat més, mira. M'hi sirve? Agarres. Sí, mira, agarres, apretes i tens que anar apretant. Aneu fent així, i si vos doneu compte, mira, va així de veritat la brutícia, ¿vale? Podem observar com en un dels moments de la classe estan recuperant el que és la policromia original, tal com havien dit. Hem fet una mescla de productes i mitjançant isopos se va recuperant el que és la policromia original. Així estem restaurant les portes de lo que era el Palau dels Condes d'Aranda, unes portes barroques que estem satisfetes de poder col·laborar en aquest projecte de l'Escola d'Adults d'ací de l'Alcora i no res, que és molt gratificant que aplicar les tècniques que fins ara hem emprat per restaurar mobles, cadires, així fem cada un la seva tasca i que no, és molt interessant. I a més és molt relaxant també el treball perquè això se té que tindre molta cura, molta paciència i poquet a poquet i anar traient el que ens puguen dir les portes, que ara més pols que menys n'hi ha així. Mira. O sigui, nosaltres tenim que treure l'original. L'original és això. Una volta recuperem el color i ja sabem el color que és, entonces tenim que recuperar tota la fusta. Tenim que trobar el tono de la policromia original. I una volta trobat el tono de la policromia original i sabent com era la tècnica original, fer-lo. Veu quina mona. Pues bé, com podeu observar i podeu haver vist, és la tasca que estem fent, l'EPA Tirant-lo Blanc, l'Escola d'Adults, per al projecte de la recuperació de la Reial Fàbrica. Aquest és el procés inicial i més avant, al llarg de durant aquests 3 anys, podreu veure el final de lo que serà l'obra de les portes.